Avui ens trobem a l'edifici històric de la Universitat de València, situat al carrer de la Nau. L'edifici és el resultat de les successives reformes arquitectòniques que s'han fet des que el 1498 el Consell Municipal de València va encarregar la construcció d'un estudi general a Pere Compte. El 1999, amb motiu de la celebració dels 5 segles de la universitat, el complex arquitectònic es va rehabilitar. Actualment, alberga la biblioteca històrica i es destina, sobretot, a centre cultural i grans esdeveniments acadèmics. I en aquest marc, dominat per la figura de l'humanista Joan Lluís Vives, que va ser estudiant de la Universitat de València, acabada de crear, estic llegint la revista L'Espill. Es tracta d'una revista centrada bàsicament en allò que podíem anomenar l'humanisme i el pensament contemporani, l'assaig, les ciències humanes i les ciències socials. Va ser fundada el 1979 i la publica la Universitat de València. Segurament hi ha pocs racons millor que aquest per a llegir-la. I ara parlarem de les formes que pren l'expressió IA que hem usat en la darrera frase. Respecte a IA, cal recordar un parell de coses. Que va en singular. Hi ha molts racons que encara no coneixes. Que haver-hi ha de portar el pronom i sempre. Hi ha hagut canvis en l'ús de l'edifici i podria haver-n'hi més. I no, ha hagut canvis i podria haver-ne més. Hi ha sempre en singular. En els usos formals, haver-hi es conjuga sempre en singular, independentment que les coses a què es refereix siguin plurals. Hi ha molts fets que confirmen la teoria. I no, hi han molts fets que confirmen la teoria. Probablement hi haurà objeccions implacables a la nostra proposta. I no, probablement hi hauran objeccions implacables a la nostra proposta. Podria haver-hi casos similars, però ara per ara els desconeixem. I no, podrien haver-hi casos similars, però ara per ara els desconeixem. Haver-hi ha de dur sempre i en totes les formes verbals. En els usos formals, la conjugació de haver-hi ha de dur el pronom i, pronom que tendim a suprimir en les formes compostes del verb. Hi havia hagut, pot haver-hi o podria haver-hi hagut. Hi ha hagut diversos assistents que han escridassat el president. I no, ha hagut diversos assistents que han escridassat el president. Podria haver-hi més incidents després de l'acte. O bé, hi podria haver més incidents després de l'acte. I no, podria haver més incidents després de l'acte. I recordeu, per a més informació, consulteu la Gramàtica 0.